Saludem l'advocat de Josep Lluís Alay, que és també el diputat Jaume Alonso Cuevillas. Senyor Cuevillas, bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. D'entrada, on és ara mateix el seu client? Detingut, suposo. No he tingut cap contacte amb ell encara. Tot el que sabem és a través de les informacions periodístiques. És una altra anomalia que cal també denunciar quan es produeixen aquestes operacions a les que ja ens tenen tan acostumats els darrers anys. Doncs sembla que s'alerta determinats mitjans de comunicació afins perquè puguin cobrir-ho abastament. Per tant, no sap com està, no sé si ha pogut parlar amb alguna persona de l'entorn o li ha traslladat algun missatge? No tenim cap notícia més que les que qualsevol ciutadà... Hem perdut la comunicació amb el senyor Cuevillas. Ara sembla que l'hem recuperat, a veure si podem intentar tornar-hi. Sí, sembla que sí. Què creu que pot passar per això les properes hores, tenint en compte la informació que tenim, que és la que ens s'ha filtrat, evidentment, com vostè deia, a la premsa? No sé, ric per no plorar, perquè jo fa molts anys que em dedico a l'ofici aquest, més de 36 ja, no? Però totes les regles jurídiques que conec de fa molts anys, que he estudiat, que ensenyo a la universitat, que he aplicat com a advocat, fa 3 anys que les han canviat per complet, i per tant no m'atreveixo ja a fer cap pronòstic de res. Això és una causa que pel que sembla ve des del 2016, una causa que està també de forma irregular oberta des de fa molts anys, que a determinats moments s'han anat filtrant publicacions relatives a una suposada desviament de fons per part de la Diputació. Això fa molts mesos que ho venim sentint. Ara, curiosament, el tema ha esclatat i imagino que acabarà com han acabat tants altres. Molta fumera en un primer moment i després res de res. Maiol. Senyor Cuevillas, li consta si la Guàrdia Civil ha entrat en algun edifici de la Generalitat? Ho dic perquè el senyor Alay és director de l'oficina del president Puigdemont, que té una seu també a Barcelona, i el senyor Jordi Serra és interventor de Presidència. No sé si li consta algun escorcoll. No tinc constància, no. Doncs, en fi, no tenim més preguntes. En tot cas, quan hi hagi més concrecions o li arribi en aquest cas més informació... Sí, suposo que anirem sabent, però bé, ho emmarco dintre d'aquestes operacions amb molta parafernàlia, molt de soroll, com van ser les detencions del 23 de setembre fa un any, com han sigut tantes altres operacions que després acaben amb no res. Sí, senyor Cuevillas, qui ha notificat públicament, per entendre'ns, la detenció del senyor Alay ha sigut el president Quim Torra a través de Twitter. Vostè ha pogut parlar amb el president Torra per saber com li ha arribat a ell la informació? El notificat ha sigut algun mitjà de comunicació, com sempre, ho denunciava abans, no? Sembla que hi ha determinats de comunicació afins a les forces policials actuants que ja estan alertats prèviament per poder de seguida fer córrer la notícia. Que sí que hem sentit la reacció de l'expresident de la Generalitat, Artur Mas, que en aquest cas coincidia amb vostè, parlava ell d'operació espectacle, d'aquest tipus d'operacions, feia servir aquest terme. Sí. Jaume Alonso Cuevillas, moltes gràcies per acompanyar-nos, que vagi molt bé. Vosaltres, bon dia.